Anem a començar aquesta sessió plenària ordinària del mes de febrer. Començaríem la sessió amb la lectura i aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària anterior del passat 22 de gener. Estem d'acord? Sí? Segon, donar compte dels decrets corresponents al mes de gener del 2019. Hi ha alguna consideració? No? Sí? Perdó, senyor Salellas. Perdó, sí, bon dia a totes i a tots. Només un parell de preguntes al voltant dels decrets. Hem pogut comprovar, i això no és nou, que la Diputació, en concepte de finançament global dels banys àrabs de Girona, dona 71.000 euros al Consell Comarcal del Gironès, que és qui els gestiona, i en aquest sentit ens agradaria saber, és a dir, si la xifra és sempre la mateixa i si aquest manteniment, diguéssim, cobreix absolutament totes les despeses, el Consell Comarcal assumeix algun tipus de despesa, i finalment, ja ho hem dit alguna vegada, si hi ha un projecte a mitjà o a llarg termini per treballar més coordinadament amb l'Ajuntament de Girona perquè els banys àrabs pugui ser també a nivell coordinat un projecte més municipal del que és ara. Gràcies. I el segon, sí, que sempre els faig junts, hem vist que hi ha un expedient de contracte d'una sala amb capacitat per 200 persones per celebrar la segona jornada de control intern del sector públic local de més de 2.000 euros per l'hotel Carlemany, i en aquest sentit, i una vegada més, reclamaríem que, tenint en compte que hi ha espais públics suficients tant a la ciutat com a la demarcació per poder fer tipus de trobades com aquest, doncs estalviar-nos aquests diners, i per tant seria aprofitar aquest decret per fer un prec una vegada més de que busquem els espais públics que no signifiquin un cost extra a la Diputació per fer jornades d'aquest tipus. Gràcies. Gràcies per contestar la dels banys àrabs. Doncs el senyor Piñeira li contestarà. Moltes gràcies, senyor president, il·lustre diputat, senyor Salellas. Bàsicament, l'aportació que nosaltres fem als banys àrabs deriva d'una obligació legal. Als anys 80, no recordo l'any, però va ser cap als anys 80, la Generalitat va, en el moment de creació dels Consells Comarcals, i que per tant es volia dotar de contingut als Consells Comarcals, una de les coses que es va fer és que alguns equipaments patrimonials i culturals que pertanyien a les diputacions provincials, no només en aquesta corporació sinó en d'altres, es van traspassar en els respectius Consells Comarcals. Això és el cas dels banys àrabs que ens ocupa, i concretament de dos equipaments més que tenim en patrimonials a la demarcació de Girona, com pugui ser el cas de la cova d'en Daina. Doncs aquests tres equipaments culturals, que eren de titularitat de la Diputació, la Generalitat, a través d'una norma amb rang legal, va establir que a partir d'aquell moment passarien a formar part i a ser gestionats pels respectius Consells Comarcals. Un dels equipaments que afectava això era els banys àrabs, i per tant els banys àrabs va passar a ser des de llavors gestionat per el Consell Comarcal directament. I no només establir aquest traspàs, aquesta normativa, sinó que va establir les aportacions que haurien de fer les corporacions provincials, que pràcticament tenien un caràcter, aquestes aportacions podríem dir-ne eterna, més a dir, per sempre més, pels segles dels segles, les diputacions, mentre existissin, tindrien aquesta obligació legal de continuar-hi aportant aquest finançament. Per això, tots els anys, el pressupost de la corporació de l'àrea de cooperació cultural estableix una transferència que fem a tres equipaments patrimonials que pertanyen als tres consells comarcals respectius, si no em falla la memòria, banys àrabs, coves d'en Daina i coves de Serinyà, i també no només d'aquest traspàs, no se'n derivava només el traspàs de la gestió, sinó la vegada que, tot i que la gestió passava amb un tercer, en aquest cas els consells comarcals, i en el context, repeteixo que li deia, de creació dels consells i per tant de dotar-los de continguts, s'establia l'obligació legal de portar-hi. Per això cada any nosaltres el que fem és, derivat d'aquesta obligació legal que tenim, doncs fer aquest traspàs de diners en els banys àrabs pel seu sosteniment. El mateix que fem amb els dos altres equipaments. Bé, l'altre, agafem el prec, no? El que passa que moltes vegades una sala per capacitat d'aquestes 200 persones, a vegades no hi ha l'ocup lliure a alguna altra sala, i moltes vegades per també la comoditat doncs es fan servir, però en tot cas agafem el prec en aquest sentit que el deia vostè. El punt 3, no hi ha ratificació, no hi ha cap resolució, i el punt 4, informació de la presidència, la següent.
assistència a actes representatius a Girona, la visita a l'exposició Experiències Matemàtiques a la Casa de Cultura, a Girona, a l'Auditori Josep Pirro, la inauguració de les jornades Fermet d'Energia TGB, a Barcelona, a l'acte de suport als presos per l'inici del judici pel trasllat dels presos a Madrid, al Palau de la Generalitat, amb la presència del molt honorable president senyor Joaquim Torra i membres del govern, a l'Escala, la cloenda del Simposi de Poble-Ciutat, a la Vall de Bianya, a la Fira del Farro, a Girona, la presentació del Pla d'Accions 2019 del Patronat de Turisme Costa Brava a Girona, a Lloret, el lliurament dels Premis GI de Turisme de les Comarques Gironines, a Banyoles, la inauguració de les obres de la carretera GB-5132 de Banyoles a Galliners, a Granada, la quarta conferència de presidents de governs provincials. Visites al despatx de la presidència amb els alcaldes de Vilamaniscle, Llambilles, Salt, Sant Andreu de Salou, Sant Ferriol, Mollet de Peralada, Fuixà i Cornellà de Terri. A Reus, reunió conjunta amb els quatre presidents de les Diputacions Catalanes, amb el vicepresident del Comitè Olímpic Internacional. A València, reunió amb els presidents de la Diputació de València i l'alcalde de Xest. A Vilajuïga, reunió del projecte Orga de la Tramuntana. A Lledó, amb visita a territori, amb l'excel·lentíssim i magnífic senyor Quim Salvi, rector de la Universitat de Girona, entitats i particulars 28. Reunions de treball, juntes de govern, Consell Rector del Conservatori de Música Isaac Albéniz de la Diputació de Girona, mitjans de comunicació, entrevista a la cadena CERT i Televisió de Girona. Passaríem als punts provenients de les comissions informatives. La primera comissió seria la promoció econòmica, administració i hisenda, i el primer punt seria l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions als programes de suport a projectes de promoció agroalimentària, i el segon punt, si els sembla bé, que els faríem de manera conjunta, aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions al programa de suport a activitats de promoció agroalimentària amb productes de Girona Excel·lent. Té la paraula el diputat senyor Frías. Gràcies, president. Bé, el número 5 del que estem parlant és d'unes bases pensades o adreçades a entitats adherides al Girona Excel·lent Col·lectius o a ens locals de la demarcació de Girona que acrediten mitjançant un certificat signat per la secretaria que gestionen projectes o espais públics vinculats a la promoció agroalimentària. Aquesta subvenció, la idea seria un percentatge màxim del 75% de la despesa elegible i amb un màxim de 4.000 euros per sol·licitud. El punt número 6, estem parlant d'una línia d'ajuda per fer, per exemple, doncs, demostracions de cuina amb productes Girona Excel·lent o jornades i activitats atades amb productes Girona Excel·lent, i en aquest cas doncs, estem plantejant el 75% també de la despesa elegible amb un màxim de 1.500 euros per sol·licitud. Gràcies. Alguna consideració? Sí, senyor Salellas. Sí, anunciar la nostra abstenció en aquests dos punts perquè, tot i que compartim doncs, la importància de donar suport a tot el que és aquest sector primari de les comarques gironines i que entenem doncs, que aquesta proposta va en aquesta línia, nosaltres sí que hi trobem a faltar entre aquest projecte i després de 4 anys d'estar dins de la Diputació, haver-lo vist, haver-lo sentit, haver-lo analitzat, hi trobem a faltar un impacte superior pel que fa a la transmissió cap a la ciutadania en general. És a dir, el projecte és un projecte que potencia el sector, que evidentment ofereix algunes oportunitats, però creiem que sovint ho fa en un format molt tancat. Molt tancat, i nosaltres entenem que s'hauria d'anar cap a una altra línia diferent de formació, de creació, de difusió, que fos un projecte més global i que arribés més al conjunt de la població. Creiem que ara mateix arriba a molt poca gent aquest projecte per la quantitat de diners que hi estem aportant, i per tant entenem que no s'estan complint els objectius teòrics que s'haurien de complir en un projecte d'aquestes característiques. I per tant nosaltres avui, malgrat que compartim el fons de la qüestió, com que no compartim com hem vist que es desenvolupava en aquest temps i creiem que no s'estan complint els objectius, farem una abstenció. Gràcies. Bé, jo Lluc el que et diria és que entenc que potser sí que hauríem de plantejar-nos algun tipus d'observatori per veure realment què està passant amb aquests diners que destinem en aquest projecte i quin és l'impacte que hi ha. El que sí que, en tot cas, em comprometo que el proper DipLab que ens trobem portar o tenir alguns inputs, sobretot dels empresaris, diguéssim, de les empreses que han sigut guardonades amb el segell, val? Perquè realment
la seva projecció a nivell econòmic és important i és exponencial. Per tant, bueno, potser sí que no sé si la sensació aquesta, clar, jo potser em moc més en aquest món i entenc que sí que es dona, sí que es comença a saber que és el Girona excel·lent. En tot cas, potser sí que caldria plantejar-nos un observatori, en tot cas en el proper DINLAB doncs ens ho podem plantejar. Gràcies. Bé, no, val la pena en aquest sentit, com diu el diputat, però sí que és veritat que al llarg d'aquest temps s'ha fet un salt qualitatiu. No sé si és suficient o no, probablement hàgim de reflexionar sobre aquest tema, però de que la visibilitat que podia tenir tant el tema de productes com el tema de marca, és evident que s'intenta, almenys en la mesura del possible, anar-la fent cada dia més popular, probablement no suficientment, això sempre és millorable, però que ha fet un salt qualitatiu, com també s'han pogut comprovar al llarg dels anys. No? Bé, entenem que no hi ha cap més vot en contra, no hi ha cap vot en contra, una abstenció que és la del senyor Salellas, i els altres vots són a favor, senyor secretari, doncs d'aquesta manera quedaria. En els dos punts, entenc, senyor Salellas, eh? En els dos punts, d'acord. Passaríem en el punt tercer i setè de l'ordre del dia, que és la modificació de llocs de treball de la Diputació de Girona. I té la paraula el diputat senyor Pere Maluquer. Gràcies, president. En aquest punt número 7, doncs, bàsicament, és que a partir de l'entrada en vigor del decret del Govern de l'Estat en el que s'aproven les mesures en matèria de retribucions de la funció pública i del sector públic, doncs, que s'aprova incrementant un 2,25%. I això se diu amb l'acord que ja vam sometre en aquest plenari a l'hora d'aprovar la relació de llocs de treball i la plantilla del personal el mes de novembre, on també ja preveiem aquest possible increment. Això després s'ha arribat a un acord doncs, també amb la Junta del Personal de la Casa, i això ho vam sotmetre a la Comissió Informativa, i per tant doncs, ara sotmetem al ple la ratificació d'aquest increment de les retribucions del personal de la Diputació. Estem d'acord? Doncs amb la seva aprovació per unanimitat passaríem també a la modificació de llocs de treball dels organismes autònoms Xaloc i DipSalut. Senyor Maluquer. Sí, senyor president, en aquest cas exactament el mateix que hem fet pel personal de propi de la casa, ho fem pels òrgans dependents DipSalut i Xaloc. Moltes gràcies. Estem d'acord? Continuem doncs, amb aquesta aprovació per unanimitat, i el punt 9è és la modificació de la relació de llocs de treball de l'organisme autònom Conservatori de Música Isaac Albéniz 2019. Gràcies, senyor president. Doncs aquí, a més d'actualitzar les retribucions del personal de l'Isaac Albéniz, també aprofitem per homogeneïtzar, i seria l'últim organisme autònom que després d'una llarga negociació doncs equiparem la plantilla del personal en el dels altres relacions de llocs de treball i plantilla del personal dels de més òrgans dependents, i per d'aquesta manera ja tindríem el tema del grup institucional solucionat amb l'acord que avui sotmetem al plenari d'aquesta casa. Moltes gràcies. Alguna consideració? Per tant, entenem que s'aprova per unanimitat també. Passaríem al punt desè, que és donar compte de la conformitat amb la llei 15/2010 de 5 de juliol de modificació de la llei 3/2004 de 29 de desembre, per la qual s'estableixen mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials, de l'informe trimestral sobre el compliment dels terminis legals de pagament. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Bé, moltes gràcies, president. Bé, com ha dit el president, és simplement remetre al Ministeri l'informe trimestral sobre el compliment dels terminis legals de pagament, que bé, que ja hi ha aquí l'informe, que suposo que tots vosaltres ja us heu llegit. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, és de donar compte. Si no hi ha res, cap consideració, passaríem al punt 11, que és l'acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona i altres. Senyora Maria Àngels Planes. Bé, moltes gràcies, president. En aquest cas, l'acceptació de la delegació és l'Ajuntament de Tortellà. Moltíssimes gràcies. Estem d'acord, també? Doncs acceptaríem aquesta delegació de l'Ajuntament de Cornellà. Passaríem ja, de Tortellà, passaríem a la Comissió de Territori i Sostenibilitat, i dels punts 12 al 20 són compra agregada d'eficiència energètica. Si els hi sembla, el vicepresident Fermí Santamaria faria l'explicació de tots els punts i els podríem votar, si us sembla bé, de manera conjunta, i si a algú li semblés que n'hi ha algun que ha d'anar de manera separada, doncs ho faríem d'aquesta manera. Té la paraula el vicepresident senyor Santamaria. Gràcies, senyor president. Bon dia a totes i a tots. Concretament hi ha hagut una sèrie de municipis que s'han acollit a la possibilitat que tenien d'encargar a la Diputació la gestió per la contractació agregada
per la millora de l'eficiència energètica de l'enllumenat públic, i és el que portem avui a ple. Per exemple, seria doncs, l'acceptació d'aquest encàrrec. Els ajuntaments que ho han sol·licitat són Agullana, Aiguaviva, Llers, Pardines, Planoles, Pont de Molins, Vilanant, Maçanet de Cabrenys i Riudarenes. O sigui que això és el que portem a ple, precisament per donar i poder tirar endavant doncs, aquest encàrrec doncs, a aprovar i acceptar per al plenari de la Diputació. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Santamaria. Alguna consideració per part de vostès? Entenem que els podem votar en bloc i entenc que es voten per unanimitat. Doncs moltes gràcies, senyor secretari. Queda així. Passem al punt 21è, que és de xarxa viària, aprovació del text del conveni entre la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Campelles per la cessió a l'Ajuntament d'un tram urbà de la carretera JB 4714 al Vell. Té la paraula el diputat senyor Carles Álvarez. Gràcies, president. Bé, l'Ajuntament de Campelles ha manifestat el seu interès de disposar d'aquest tram de carretera que entra dins del nucli urbà del Vell, i bueno, demana que se pugui incorporar a la seva xarxa de carrers. Per tant, amb els informes favorables de la CAT de Servei de Xarxa Viària i del CAT de Servei de Patrimoni i Serveis Generals, doncs el que es proposa és bueno, cedir aquesta titularitat del final del carrer, de la carretera JB-4714 a l'Ajuntament de Campelles. No? Són un total 177 metres lliure de càrregues i per incorporar-la a la seva xarxa municipal. Trasllada aquest acord a l'Ajuntament i també publicar-ho el conveni al Diari Oficial de la Generalitat. Moltes gràcies. Alguna consideració per part de vostès? Per tant, queda aprovat també per unanimitat. Passaríem al següent punt, que és la provisió inicial del projecte constructiu d'obres d'eixamplament de diversos trams de la carretera JB-5241 a Batet de la Serra, terme municipal d'Olot. Sí, gràcies, president. Doncs aquesta carretera, que té una circulació diària de més de 500 vehicles, dels quals quasi més d'un 8% són vehicles pesats, i té una amplada de 4,5 metres. Per tant, és insuficient perquè quan hi ha creuaments entre vehicles pesats, sobretot, dificulta molt la circulació. Per tant, el que es proposa és que des de xarxa viària s'ha redactat un projecte constructiu per poder adequar alguns trams d'aquest tram de carretera, els punts on hi ha les curvatures i els punts més estrets, per facilitar aquesta circulació, i, bueno, i d'alguna manera l'objectiu pues, és això, és definir les obres de reforç i l'eixamplament de la carretera en aquests trams que feia referència, i per tant el que es proposa és aprovar inicialment aquest projecte constructiu d'obres d'eixamplament de diversos trams de carretera de la JB-5241 al nucli de Batet de la Serra amb un pressupost de 84.967 euros. No? Sometre aquesta aprovació a informació pública durant 30 dies i en el cas de que no hi hagi cap al·legació es podria donar per definitiva aquesta aprovació. No? Comunicar aquest acord també al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa i l'Ajuntament d'Oló i també a l'Oficina Territorial d'Acció i Avaluació Ambiental, de les quals hem recollit totes les seves aportacions per redactar aquest projecte. Notificar aquest acord també als propietaris afectats pel tema d'expropiatori i també i publicar-lo. Moltes gràcies. Alguna consideració? Sí, senyor Salellas. Bé, no, en aquest punt, com ja hem anat fent els últims plens, nosaltres ens abstindrem per no compartir en línies generals tota la política de carreters que està fent la Diputació. Gràcies. Molt bé, alguna consideració més? No, per tant, entenem com una abstenció i la resta de vots a favor, queda aprovat aquest punt. Passem al punt 23è del plenari, que és l'aprovació definitiva del projecte constructiu d'obres del condicionament d'un tram de la carretera JB-6226 de la Nacional 2 a Vila 1 per Garrigàs, tram Garrigàs-Arenys d'Empordà. Senyor Álvarez. Sí, gràcies, president. Sí, aquest projecte que s'ha aprovat inicialment amb la sessió plenària del mes de novembre doncs ha estat exposició pública i durant 30 dies hi ha hagut dues al·legacions, una particular i una altra de l'Ajuntament de Garrigàs. L'Ajuntament de Garrigàs el que es demana és que amb aquest projecte incorporem
també poder fer una via verda al costat per comunicar peatonalment i en bicicleta el que és el municipi de Garrigàs entre els nuclis de Garrigàs i d'Arenys d'Empordà, i també es demana de que incorporem el que és la previsió de la canonada per ficar i connectar la fibra òptica amb aquests nuclis, no? I per tant, i després l'altra al·legació, que és d'un particular, que el que es demana és que les afectacions dels seus terrenys particulars no se puguin desviar. Els informes del CAT de xarxa viària fan referència que sí que se poden acceptar o estima les al·legacions de l'Ajuntament de Garrigàs, però desestima l'al·legació del senyor particular que demanava aquest canvi de traçat, no? Per tant, el que es proposa és aprovar definitivament aquest projecte amb un pressupost de 852.146,48 €, comunicar als ajuntaments afectats i la sessió d'expropiacions i també publicar-ho al BOE i al DOE. Moltes gràcies. Sí, vostè, alguna consideració, senyor Salellas? Per la mateixa raó d'abans, ens abstindrem en aquest punt. Gràcies, senyor Preses. Gràcies, president. El grup d'Esquerra votarà a favor d'aquesta proposta, simplement deixar constància que valorem positivament que finalment es projecti la instal·lació de la infraestructura pel desplegament de la fibra òptica, tal com vam aprovar amb la moció que vam presentar el setembre del 2018 a proposta del grup d'Esquerra en aquest punt. Gràcies. Bé, ja sap que aquesta és una consideració que irem incorporant a totes les infraestructures per l'acord que vàrem aprovar aquí en moció i també per l'acord que vàrem fer amb el govern de la Generalitat en el seu moment. I per la necessitat i per evitar també la despoblació en aquests nuclis petits, perquè tinguin les xarxes també al final, doncs és una manera d'apuntalar la gent al territori. Entenem doncs que també queda aprovat amb l'abstenció del senyor Salellas i els vots a favor del resta de grups, d'acord? Passaríem a la Comissió de Cooperació Local, Habitatge i Bon Govern. El primer punt, el 24 de l'ordre del dia, seria modificació de les bases específiques reguladores de subvencions per a polítiques de foment de la participació ciutadana. Té la paraula el vicepresident primer, senyor Santa Maria. Gràcies, senyor president. Tal com vàrem quedar allà en la comissió informativa, s'han introduït una sèrie de, diguem-ne, millores amb el que feia referència al ple que teníem l'any passat a les condicions, i el que vàrem acordar en la comissió informativa va ser que incrementaríem el màxim subvencionable de 5.000 a 10.000 euros i l'increment de l'import mínim, de l'import mínim de 500 a 1.000 euros, i quedaran excloses totes aquestes sol·licituds que, per suposat, la puntuació aconseguida no arribi en els 1.000 euros. A la base específica 8, en el que s'anomena procediment de presentació de la sol·licitud, també s'ha estimat necessari fer tota una relació de què és el que han de demanar i com han de fer-ho, no? Per exemple, el nom, l'objectiu, descripció, metodologia, perquè això després també facilita molt més a l'hora de fer la revisió de les sol·licituds. I a la base específica 19, el típic, introduïm el que és la protecció de dades, i s'ha modificat la redacció de la base 19 referent a la protecció de dades i a les disposicions addicionals segona i tercera pel que fa a la publicació de les subvencions. Gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies, senyor Santa Maria. Alguna consideració? Sí, senyor Salellas. Sí, no, nosaltres anunciem que votarem a favor d'aquest punt, però com hem vingut reivindicant altres vegades, creiem que hi ha un apartat, que és l'apartat doncs, de la tradició participativa dels municipis, que creiem que s'hauria de valorar de forma doncs, més important, perquè entenem que són projectes doncs, consolidats, referents, i que per tant doncs, és interessant que des de la Diputació es treballés perquè aquests puguin tenir mantenir aquesta referencialitat i la puguin ampliar. Hi ha alguns municipis d'aquestes comarques gironines, de diversos grups, o governats per diversos grups, que han sigut referents en aquest punt, i creiem que caldria cuidar-los bé també des de la Diputació. Gràcies. Sí, no, per suposar que ja ho tindrem en compte, i el que intentem sempre és mirar d'anar millorant el que fa referència a fomentar la participació dels ajuntaments amb el que fa referència concretament a la participació ciutadana. O sigui que això és el que volem, és acabar-lo doncs, de consolidar. Gràcies. Per tant, entenem que també s'aprova per unanimitat aquest punt. Passaríem al següent, i 25 de l'ordre del dia, que és l'aprovació de les bases específiques reguladores de subvencions per actuacions municipals motivades per circumstàncies meteorològiques de caràcter excepcional. Senyor Santa Maria.
Gràcies, president. Bueno, com ja sabeu, l'any passat hi van haver dues crisis importants per el que fa referència a plogudes, concretament el cas del Leslie en el mes d'octubre, després d'aquelles plogudes tan, tan importants a la resta de comarques gironines, que va ser en el mes de novembre. I el que sí que vàrem estar fent, tal com us vaig explicar, reunions amb el Consell, amb la Generalitat, i la Generalitat a la vegada doncs, semblava que alguns dels compromisos que d'ajuts havia de venir per part de l'Estat. Degut a que no avançava diguem-ne doncs, no les negociacions sinó els acords, perquè l'Estat va dir que amb un decret llei que ajudarien a les comarques de Tarragona i es va demanar l'extensió a les comarques gironines, i això encara no és una realitat perquè sembla ser que hi havia el compromís, però encara no hi és el fet. Per part de la Generalitat també doncs, en els seus pressupostos també incorporaran ajuts en els ajuntaments, més aviat sembla ser derivat a la partida d'inversions, però el que sí que vàrem considerar que nosaltres des de la Diputació havíem de donar ja solució a les demandes que ja havien estat formulades per uns quants ajuntaments. La realitat és que quan vàrem anar a visitar concretament Ripoll per veure per fer una reunió amb els alcaldes i que manifestessin quina havia estat la magnitud d'aquesta crisi, nosaltres com a Diputació ens vàrem comprometre que comencessin a fer les obres tot aquell ajuntament que tingués capacitat econòmica per fer-ho, i que nosaltres anàvem a formular doncs, la possibilitat de fer una convocatòria d'ajuts en aquests ajuntaments. En principi, com ja sabeu, això a títol informatiu, doncs parlàvem de 600.000 euros ampliables, però que de tota manera no es quedava tancat. Només perquè sapigueu més o menys la magnitud del que parlem, en les inundacions de l'octubre hi van haver 76 ajuntaments afectats amb una aproximació de despeses de 3.079.282 euros. En el mes de novembre, 48 afectats, 2.123.851 amb 28 euros, o sigui 124 ajuntaments amb 5.202.133 amb 30 euros. Aquí diguem-ne que ho fem a tres parts, o sigui, Diputació, Generalitat i ajuntaments. I ara nosaltres el que vàrem parlar en la comissió informativa i vàrem introduir a les demandes que vàrem haver pels diferents grups que vàrem fer les seves aportacions, hem de dir que en principi les despeses subvencionables seran les del capítol 2 i del capítol 6. Després només seran subvencionables les actuacions efectuades entre l'1 de juliol de l'any 2018 i el 29 de març de 2019 i que siguin objecte de facturació fins al 15 d'abril del 2019. Per què diguem això? O sigui, aquí va ser precisament una de les aportacions que es va fer des dels diferents grups de la oposició, en la que vàrem quedar de que allargaríem el termini per mirar de donar possibilitats als ajuntaments a que es poguessin acollir, i tirem des del 1 de juliol perquè ja teníem ajuntaments, concretament d'aquí de la comarca del Gironès, com van ser en aquest cas Bescanó i també la Cellera, d'unes plogudes que van haver durant l'estiu, que també doncs, el que no volíem era que quedessin exclosos, sinó per això hem agafat aquest semestre. Aquests diners, o sigui aquesta subvenció, iran destinats als ajuntaments que no superin el seu conjunt l'1% de l'import de les obligacions reconegudes en despeses en béns corrents i serveis del capítol 2 del pressupost. Aviam, hem volgut posar aquest punt senzillament perquè el que hem de procurar i mirar de que els ajuntaments petits i mitjans, que són els que normalment tenen més dificultats per poder fer front a aquestes despeses, doncs la quantitat no quedés mermada per d'altres municipis que en certa manera
li podien fer front. Per tant, tots aquests que superin aquest 1% seran subvencionables i, com a referència, l'Estat espanyol el que fa és subvencionar en els que, diguem-ne, no superin o superi el 3% del seu pressupost. La subvenció d'aquestes seran, a l'hora de calcular-les, aplicarem com sempre la taula ja que tenim de fins a 1.000 habitants seran el 95%, de 1.000 a 2.000 el 90%, fins a 5.000 el 80%, fins a 10.000 el 75%, fins a 20.000 el 70%, perdó, i més de 20.000 el 60%. L'import màxim que pot rebre un sol ajuntament serà de 100.000 euros i un mínim de 1.000 euros. Tornem a dir, aquell que no arribi al mínim, per tant, ja no tindrà ajut. I després ja també doncs, aquí el procediment de presentació de les sol·licituds es pot presentar una única sol·licitud de la relació de factures i acompanyada d'una memòria tècnica, per suposat, perquè el que no volem tampoc és que no sigui subvencionable tot allò que no hagi acceptat causa del Leslie o de la crisi que vàrem viure en el mes de novembre. I la justificació, per suposat, iran via ECAT i aquesta és la proposta que portem, és la proposta que us vaig explicar a la comissió informativa i que ara, si de cas, doncs passaria a la votació. Moltíssimes gràcies, senyor Santa Maria. Alguna consideració? Sí, senyor Salelles. No, en aquest punt també votarem afirmativament, ho veiem necessari i, com ja s'ha explicat, doncs, important que puguem aprovar aquesta partida. Sí que nosaltres, doncs, durant les reunions prèvies, vam apuntar que feia falta modificar els terminis. Finalment, doncs, des del govern s'ha entès i s'ha plantejat així, per tant, doncs, agrair aquest canvi, perquè si no hauria sigut molt complicat que els municipis o una bona part d'ells poguessin accedir a la partida i, per tant, doncs, ens felicitem tant de la proposta que van fer diversos grups de l'oposició com de la modificació que ha fet l'equip de govern en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Cantenys. Sí, moltes gràcies, president. Bé, el nostre grup, evidentment, també votarà a favor. Jo crec que la Diputació, evidentment, fa el que ha de fer, que és estar al costat dels ajuntaments i, sobretot, doncs, donar suport a aquells ajuntaments que tenen mitjans i petits, que tenen moltes dificultats a l'hora de fer front a aquestes inclemències meteorològiques i tot el seu desperfecte. Simplement, voldríem fer una reflexió i demanar, doncs, que, evidentment, tenim present, doncs, que la Generalitat, doncs, ha d'obrir una línia d'ajuts, si és com les passades, doncs, per tema d'inversions, i per tant, doncs, aquí entraria molt bona part, diguéssim, del muntant d'afectacions global de més de 5 milions d'euros, però sí que, donat que en aquests moments no està convocada i tampoc sabem, doncs, si es farà o no, sí que demanaríem, doncs, que des de la Diputació, doncs, en funció de fins a on podem arribar en aquesta convocatòria, doncs, es tingués en compte en el cas que la Generalitat no obrís una línia de subvencions, doncs, a fer front a aquelles necessitats més urgents dels municipis que quedin fora. Entenem, doncs, que nosaltres no hem de suplir la Generalitat, però sí que és evident que hi haurà casos on hi haurà ajuntaments que tindran bastantes dificultats si no els hi fem un plus d'ajuda. Per tant, aquesta és la petició. En tot cas, el nostre grup, evidentment, votarà a favor. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Cantenys. Senyor Preses. Gràcies. El grup d'Esquerra votarem a favor d'aquesta proposta i simplement, doncs, en la línia del que ja han comentat els altres grups, preveient, doncs, que sembla ser que la Generalitat també, doncs, farà alguna aportació, però també reclamant, doncs, el corresponent Ministeri del Govern Central que també aporti les ajudes corresponents, veient, doncs, en funció de com vagi la liquidació del 2018 de la Diputació, doncs, instem el Govern a poder també ampliar aquesta partida per tal d'incrementar els ajuts a tots els ajuntaments de la província de Girona. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Santa Maria. Bé, en primer lloc, agrair, per suposar, les aportacions que vàreu fer. Ja es va anunciar en la prèvia que vàrem fer i es va plasmar en la comissió informativa. I el que sí que no és ben cert, que ja en presidència ja vàrem estar parlant i per això he volgut fer la introducció, doncs, l'aportació que de moment faríem des de la Diputació d'aquests 600.000 euros, però que per suposat és ampliable. El que sí que no és menys cert, que la Generalitat sabem la dificultat que té. També us tinc de dir que de voluntat tenen totes i més.
El que passa que la situació econòmica tampoc els hi dona lloc com per poder agafar un compromís immediat, però que s'ho estan acabant d'estudiar. Tenim reunions contínuament, i per suposar que el que sí que vàrem acordar, que jo, nosaltres com a diputats, com a Diputació, doncs faríem la nostra proposta i aprovaríem aquests ajuts, precisament perquè ja hi ha ajuntaments petits i mitjans que han fet les seves inversions i hem d'ajudar que recuperin aquests diners, no? Però el que sí que no és menys cert, que sempre ho hem dit, que nosaltres treballem per tots els ajuntaments, però per suposat sempre tenim molta cura de qui són i els mitjans que tenen els petits i mitjans ajuntaments. Precisament per això el que hem volgut amb aquestes condicions i amb aquestes bases, doncs per suposat ajudar en els ajuntaments que més necessitat en aquest moment puguin tenir. Si em permeten, només una petita ampliació en el que vostès reclamaven. Nosaltres havíem dit a l'aprovació dels pressupostos que la intenció era aquesta. Era evident que amb el senyor Santa Maria havíem parlat de veure si això podíem inclús retrasar-ho per veure el tema de liquidació, inclús el tema de si hi hagués hagut una hipotètica, ara ja no hi és, aprovació de pressupostos de l'Estat, que això volia dir una incorporació de més de la PTE, o si inclús el govern de l'Estat podria fer un real decret per les aportacions de la PTE, les superiors que estaven previstes en el pressupost o en la llei de pressupostos que no s'ha aprovat. Per tant, tot això volia dir una possible entrada de diners a la Diputació. També era lògic, amb el senyor Santa Maria i hem dit, escolta, si ho fem el mes de març, entre que surt publicat, etc., ja no hi seran gairebé temps a fer la petició als ajuntaments, degut a que el 28 de maig hi ha la convocatòria d'eleccions municipals. Per tant, també en aquest cas hi hauria una caducitat dels mandats tant de la Diputació com dels ajuntaments i ens podia quedar això penjat una mica al mig, no? Per això ens semblava de treure-ho abans, inclús parlant amb la Generalitat, com el vicepresident i jo mateix hem fet, en el sentit de dir, escolta, i nosaltres, vostès no tenen la data de caducitat que sí que tenim nosaltres, per tant nosaltres traiem la convocatòria, la traiem amb l'import que tenim previst en el pressupost en aquests moments, i a partir d'aquí veurem la liquidació, veurem si hi ha el Real Decret de la major aportació dels tributs de l'Estat, i en base a això també. També val a dir que la Generalitat, tot i tenir una penositat econòmica en aquest sentit per fer una qüestió d'incorporació, sí que a través de l'ACA, amb el que són lleres, ha fet un gran treball, i per tant una part d'aquests 5 milions que deia el senyor Santa Maria, que són lleres, gairebé l'ACA ho ha assumit, si no tot, en bona part, i per tant sí que aquí hi ha hagut una bona partida de resta del que han set lleres, la qual cosa nosaltres no ajudarem amb el tema de lleres, sinó, com deia, en els capítols 2 i en el 6, en el cas que no siguin aquestes lleres que l'ACA se'n pot fer càrrec. No? Per tant, un cop això descomptes el de l'ACA, aquesta partida de 5 milions queda ja bastant reduïda, i nosaltres, en la mesura de les peticions que tinguem, com que la resolució són de 600 o el que hi hagi més creix, amb el senyor Santa Maria arribarem a l'acord que puguem arribar per resoldre com millor manera possible el tema amb els ajuntaments que vostès reclamaven. Moltíssimes gràcies, senyor Santa Maria, i tots els que han intervingut, i per tant entendria que aquest punt queda aprovat per unanimitat. Passaríem a la Comissió de Cultura, Educació, Noves Tecnologies, Esports i Benestar, exercir el dret de separació de la Diputació de Girona al Consorci d'Arts Escèniques Salt Girona. Té la paraula el vicepresident segon de la Corporació, el senyor Pinyaire. Moltes gràcies, senyor president. El projecte del canal del Consorci d'Arts Escèniques Salt Girona és un projecte que ve de lluny. No m'entretindré amb l'històric, malgrat que si volen algun aclariment addicional els hi puc facilitar. En qualsevol cas, i per anar una mica de cara al gra, durant aquesta legislatura els tres ens que formaven part del consorci, els tres ens consorciats, això vol dir l'Ajuntament de Salt, l'Ajuntament de Girona i la pròpia Corporació Provincial, tots compartíem la necessitat de que durant aquesta legislatura poguéssim deixar embastida l'arrencada definitiva del canal, concebut com el que ha de ser, un centre de producció teatral, de producció i de promoció cultural, de creació, de difusió de les arts escèniques, perquè aquest és l'objectiu amb el qual es va crear. Per poder fer això, bàsicament, el que implicava aquesta arrencada i aquesta posada a punt era, per una banda, tot un procés, que en podríem denominar un procés participatiu, que es va fer amb tots els agents del sector. Això volia dir que de manera simultània els tres ens consorciats ens vam anar reunint
amb d'altres ajuntaments, amb tècnics de cultura, amb tècnics de les nostres corporacions, amb persones expertes de referència en l'àmbit teatral i en l'àmbit cultural, amb empreses culturals i indústries culturals del sector, amb les organitzacions que agrupaven els actors i els actius professionals, amb d'altres gestors, etcètera, etcètera, que ens permetés fer una diagnòstica. Per altra banda, es van encarregar uns estudis externs que posessin sobre la taula les diferents necessitats i possibilitats de gestió i que tenia el Consorci d'Arts Escèniques Sal Girona per poder tirar endavant. Una tercera pota era la de la contractació de personal, bàsicament en matèria de capítol 1, el que es necessitava per poder fer funcionar el canal era principalment tres places, tres figures, una que en podríem denominar de gerència, que per una banda seria la direcció de l'organisme, però a la vegada també la direcció artística, amb aquest doble rol de gerent i director de l'organisme, però també director artístic, un o una tècnica de sala i a la vegada una persona també de personal administratiu per tota la gestió ordinària del canal. Aquests processos selectius que estan en curs s'estan portant a terme des dels propis recursos humans de la Diputació de Girona. El 25 de febrer del mes en curs finalitza la possibilitat de presentar candidatures i per tant d'aquesta manera preveiem poder cobrir aquestes places. Vull recordar en aquest sentit que amb anterioritat, quan em refereixo amb anterioritat, em refereixo fins i tot amb anterioritat a la legislatura que ens ocupa, ja s'havia intentat en algun cas cobrir aquestes places, per exemple les de la direcció de l'ENS, i que finalment no havien reeixit i no havien acabat arribant a bon port. La darrera qüestió era les necessitats de finançament en aquí per aquest procés d'arrencada i per poder consolidar la gestió del canal i que realment pogués respondre a les necessitats per les quals va ser creat, van preveure que hi hauria unes necessitats de finançament addicional i per això en el pressupost de la corporació de l'exercici 2019 que van portar a aprovació d'aquest plenari es va preveure un increment de la dotació pressupostària que feia la Diputació que passava de 160.000 a 200.000 euros i per tant suposava un increment d'un 25% addicional. Tot aquest procés i aquesta tecnologia que he intentat explicar de manera ràpida i succinta ens situa ja a la part final de tot el que s'havia de fer per poder arrencar de manera definitiva i que funcioni pel que es va concebre el canal, el centre d'escèniques. Un cop fet tot aquest procés d'acompanyament i de posada en funcionament que es podrà completar amb èxit durant aquest exercici, durant l'exercici 2019, des de l'àrea de la cultura de la Diputació de Girona ens van plantejar quin havia de ser a partir d'ara el rol que la Diputació havia de tenir en el canal. Tota vegada que nosaltres, com a ens supramunicipal de suport al món local i de suport als ajuntaments, és veritat que col·laborem amb gairebé tots els equipaments culturals de la demarcació i per tant col·laborem amb les biblioteques i col·laborem amb els elements patrimonials i col·laborem amb els museus, amb els auditoris, amb les sales de concerts, amb els teatres, amb els equipaments culturals, etc, etc. I aportem finançament. Però nosaltres en aquests casos estem parlant d'organismes o d'ens o d'equipaments culturals que són majoritàriament de titularitat pública, alguns fins i tot de titularitat privada, però que no gestiona directament la Diputació de Girona. Fins i tot en alguns casos, en moltes institucions culturals, tenim representació en els òrgans de governança, estem representat en diferents patronats, en diferents fundacions, etc. Però això no vol dir que aquests patronats o que aquestes fundacions o que aquests ens o aquests consorcis hagin d'acabar consolidant amb el grup corporatiu i, per tant, siguin part de la Diputació de Girona, entesa en la seva globalitat, no només la casa mare, sinó tots els ens dependents. Per tant, pensàvem que amb el canal el que havíem d'aplicar era exactament el mateix model que s'aplica amb els altres equipaments culturals que tenim a la demarcació de Girona. Per tant, en aquest sentit, és un ens que és de titularitat municipal, en aquest cas no d'un únic ajuntament, sinó de dos, compartit entre Girona i Salt. Evidentment, la Diputació hi dona suport, com fa amb tots els altres equipaments de la demarcació, i en aquest cas, més encara, de dues maneres, una amb tot aquest acompanyament que hem fet i participació directa en el procés d'arrencada, que ho hem fet amb la majoria de coses des dels propis serveis tècnics de la casa, entenent que en aquest sentit la Diputació podia tenir més musculatura potser per tirar-ho endavant, i talvolta també que com a centre de producció teatral, tot i que se circumscriu en els municipis de Girona i Salt, és veritat que la seva activitat
només pel fet que fos de Generalitat ja els ajudaríem com fem amb tothom, però de passa una mica el que és l'àmbit estrictament municipal, perquè quan es van concebre aquests centres de producció teatral, que se'n van concebre diferents arreu de Catalunya, la seva funció no se circunscriu a aquests dos municipis concrets, sinó que té una base de demarcació, cosa que també justifica evidentment que la Diputació hi aporti. A partir d'aquí, doncs, creiem que el nostre rol ha de ser el mateix que fem amb els altres ens culturals i equipaments culturals de la demarcació. Nosaltres evidentment hi continuarem compromesos, i continuarem col·laborant i continuarem treballant i aportant-hi finançament, com hem fet, com estem fent i com, si Déu vol, farem. Però, per tant, havia fet tot aquest procés, havia arribat el moment de que la Diputació tractés a tots els equipaments culturals iguals i que, per tant, la Diputació se sortís d'aquest ens com a membre consorciat, igual que fem amb tots els altres equipaments. Per això, en el seu dia, com que els estatuts del Consorci preveien que això ho havíem d'avisar en els ens consorciats de manera formal un any abans, vam adreçar-nos en els altres ens del Consorci per notificar-los ja fa un any, finals de gener del 2018, la voluntat que ha transcorregut aquest any, doncs nosaltres ens sortíem del Consorci. Això no exclòs, evidentment, que durant tot aquest temps haguéssim fet tota la feina que hem hagut de fer, tant a nivell de gestió econòmica, de gestió pressupostària, de convocatòries dels concursos, etc. Però transcorregut aquest any ens en sortim, i per tant, evidentment, a partir d'ara el que es toca és fer el que fem amb els altres equipaments culturals de la demarcació de Girona, que els ajudem, que som nosaltres una administració de suport en el món municipal, com a ens supramunicipal, però en aquest sentit ho fem des de fora i no sent directament un ens o un consorci que forma part del grup corporatiu Diputació de Girona. Per això avui el que proposaríem a aquest plenari de la corporació és la formalització d'aquesta circumstància, i que per tant exerciríem el dret de separació de la Diputació de Girona del Consorci d'Arts Escèniques Sant Girona. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeiro. Alguna consideració? Sí, senyor Salellas. Sí, nosaltres exposem el motiu de la nostra abstenció en aquest punt. Entenem, doncs, que aquest ha sigut un procés que s'ha fet d'acord amb els dos ajuntaments implicats, tant amb l'Ajuntament de Girona com amb l'Ajuntament de Salt, i en aquest sentit, doncs, no hi tenim res a dir, perquè si els ajuntaments, com així ens han expressat en el nostre cas, doncs estan d'acord amb aquest procediment, entenem, doncs, que és interessant que així sigui. Tanmateix, nosaltres volem aprofitar aquesta ocasió, perquè aquí el senyor Piñeiro ara mateix ha fet una explicació com a diputat, una mica explicant tot el bé que havia fet la Diputació durant aquest temps, perquè ha ofert tots els seus serveis, ha fet tot el que havia de fer, està implicada, doncs, en aquest consorci, etc, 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 etc. Com si fos quelcom innocu, aquest consorci. Com si tot aquí hagués anat tal i com estava previst que anés. A mi, escoltant-lo, em semblava un relat bastant, diguéssim, optimista del que ha passat en els últims anys i bastant poc autocrític, tenint en compte el que ha passat els últims anys amb el canal. I en aquest sentit, nosaltres justifiquem la nostra abstenció, perquè és l'últim dia que entenem que es parlarà d'aquest consorci en aquest plenari, perquè a partir d'ara, doncs, en sortirem i ja no en tornarem a parlar més, doncs que no podem marxar així tranquil·lament com si aquí no hagués passat res. Aquest tipus de funcionament a mi em recorda precisament tot allò pel qual alguns volem marxar de l'estat espanyol, que és aquesta idea de que les coses passen i ningú agafa responsabilitats de res. Vostè ha explicat totes les responsabilitats i tots els assessoraments que hem fet com a Diputació, però se n'ha oblidat de dir, crec jo, en un exercici que hagués sigut necessari, de on va començar aquest projecte i com la Diputació, també la Diputació, ha estat incapaç d'engegar-lo de forma correcta. No només aquest equip de govern, perquè això ve d'abans, i no estic dient que això sigui responsabilitat únicament d'aquest equip de govern, sinó que és un projecte que té moltes responsabilitats pel que fa a la deficiència, segurament com es va plantejar a l'inici, el moment en el que es va fer, les idees que es tenien, i a poc, doncs, el que s'ha veient és que van passant els anys i que el canal continua sense funcionar. Aquesta és la realitat pura i objectiva, i que avui que la Diputació en surt d'això no se'n faci una anàlisi crític, em sembla que diu molt poc de la política que s'està fent en aquest organisme avui, per part de tots i totes, perquè aquí sembla que agafem unes responsabilitats i que quan s'acaben, bueno, com que en sortim i ja més o menys hem fet la feina, no? Doncs, apa, aquí s'ha acabat.
Nosaltres no podem compartir aquest modus operandi. No ho podem compartir i per això ens abstindrem avui. Com he dit, ens sembla bé la decisió perquè s'ha pres de forma, diguéssim, col·lectiva amb la resta d'institucions que formaven part i per tant, doncs, si és així, ho veiem positivament. Però no, ens sembla bé que avui ens sortim sense fer una anàlisi del que han sigut realment aquests anys entre totes i tots, que no se'ns hagi convocat en un espai a l'oposició per parlar-ne, per explicar-nos els números, per explicar-nos la memòria d'accions que s'ha fet des de la Diputació, etc, etc i etc. Nosaltres no podem compartir aquesta manera de governar i per tant avui farem una abstenció. I finalment també demanar, doncs, que hi hagi aquest compromís del que es parlava, de que evidentment es mantindrà una col·laboració tot i sortir d'aquest ens, doncs que sigui un compromís clar, evident, i que els municipis de Girona i Salt doncs no es trobin sols en el desenvolupament d'un equipament que, si volem i si realment ens ho creiem, no ha de ser un municipi de Girona, no ha de ser un equipament de Girona i Salt. Ha de ser com a mínim un equipament del gironès, com a mínim. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, il·lustre diputat senyor Salellas, per intentar respondre algunes de les qüestions que vostè ha plantejat. Jo he intentat fer un relat de les accions que s'han fet. De fet, en cap moment entenc que no he fet una valoració subjectiva de si ha anat bé o si no ha anat bé. De fet, he començat la meva intervenció explicant que aquesta era una qüestió que venia molt de lluny i que, per tant, per anar una mica cara al gra, sembla que has fet l'expressió que he fet servir, aniria a explicar bàsicament les qüestions dels últims anys, però que no tenia cap inconvenient en que, si es volia parlar de l'històric, parléssim de l'històric. I de fet he començat aquesta intervenció explicant això, és el primer que he dit. Entenc que no he fet una cap valoració de que tot ha anat bé, tot ha anat perfecte, i això, vostè em demana quina valoració faig de l'històric, entenc que me la demana, no? Doncs si jo vol que li digui la valoració que fem de l'històric, doncs una de cal i una d'arena. És a dir, acabarem aquesta legislatura havent fet tot el necessari perquè el consorci pugui arrencar, i per tant aquesta seria la positiva. La nota positiva, la nota negativa seria que ha estat un procés que ha estat molt llarg i feixuc, perquè no ve d'ara, i he començat la meva intervenció dient això, que ve de lluny, i per tant, evidentment, en aquest sentit, en part comparteixo la seva reflexió, si ens rematem a l'històric, de que ha sigut una cosa que ha sigut lenta, que ha sigut feixuga, i que tant de bo hagués resolt abans. I en qualsevol cas, com comprendrà, com a diputat, responc pels 4 anys que he exercit aquesta responsabilitat, perquè evidentment els anys anteriors la meva responsabilitat en el CAES no era... diguem-ne, era zero. Dir-li també que això sí, tampoc no he entès l'analogia entre el CAES i el marxar de l'Estat espanyol, però per tant en aquesta la deixo de banda perquè no hi intervinc. Dir que sí, que és un procés que nosaltres l'hem anat parlant amb els altres ajuntaments, i dir-li també que les decisions que s'han pres, encertades o no encertades, totes s'han pres de comú acord i per unanimitat. Jo no recordo cap decisió que s'hagi pres en el marc dels òrgans de governança del consorci en què no hi hagi hagut acord entre els 3 ens consorciats. Això vol dir entre l'Ajuntament de Girona, entre l'Ajuntament de Salt i entre la Diputació de Girona. Però només vol dir això, vol dir no només 3 institucions diferents, sinó 3 ens on hi ha persones diferents, de sensibilitats diferents i de procedències polítiques diferents. També la CUP té representació en els òrgans de governança del consorci, que tenen representants, no? I per tant, en aquest sentit, les decisions que haguem pres, amb les que haguem encertat, és mèrit col·lectiu de tots els que participem d'aquest ens, en els quals hi ha representants del govern, però també hi ha representants de la CUP, i amb les que haguem errat, doncs entenc que també serà, si amb algunes hem errat, error de tots, no? El que a mi sí que em costaria és entendre el criteri que els encerts són compartits i els errors són només del govern, no? Entenc que quan un participa d'un ens hi participa amb la seva globalitat, per lo bo i per lo dolent. Per tant, si allò que haguem encertat també hi haurà mèrit de la CUP perquè té representants, per igual, no? I amb aquelles coses que haguem errat, també vostès en seran corresponsables.
Per tant, en aquest sentit, vostès en participen per lo bo i per lo dolent. Jo faig autocrítica i entenc que vostès també l'han de fer perquè vostès també en són part d'aquest consorci i per tant no hi és aliè. Dos consideracions més finals. Sobre el compromís a futur, la voluntat d'aquesta corporació a dia d'avui és continuar implicat. Per tant, el nostre equip de govern ha manifestat el compromís i l'ha demostrat a passat, l'està demostrant a present. Torno a posar en valor que fins i tot aquest any es fa un esforç suplementari addicional significatiu des del punt de vista financer de l'àrea de cultura de la Diputació de Girona. Quan amb un ens s'hi aporta o amb un equipament 200.000 euros, penso que el compromís doncs està més que demostrat. Com diuen en castellà, el caminar se demuestra andando, no? Doncs aquest és un bon exemple, i un increment del 25% no és una xifra menor. I la darrera reflexió sobre l'àmbit territorial que vostè comentava, no ha de ser un equipament només de Girona i Salt, sinó com a mínim del gironès, completament d'acord. I si m'ha escoltat, en un moment de la meva intervenció he explicat que enteníem des d'aquest equip de govern que, malgrat que el consorci estava incardinat en un determinat territori, estic convençut que haurà escoltat la meva intervenció, jo he parlat de demarcació, de que era una activitat que ultrapassava la dimensió municipal. Per tant, en aquest sentit, completament d'acord amb el que vostè planteja, i ja em reitero amb el que he dit, és a dir, no només del gironès, sinó del gironès també, i encara més de totes les comarques de la demarcació, perquè entenem que és un equipament amb vocació provincial. Per tant, estic d'acord en part d'algunes reflexions de les que he fet, i per tant tampoc tinc massa més a afegir. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Sí, senyor Salellas. Sí, no, només per aclarir les coses que ha dit el senyor Piñeiro. A veure, la meva intervenció anava sobre què hauria de fer un organisme com la Diputació, l'Ajuntament de Salt o l'Ajuntament de Girona quan surt d'un organisme. Què hauria de fer? Que en els últims 4 anys del consorci la CUP hi té responsabilitat i ha encertat i errat igual que la Diputació, això no l'he posat en dubte. En els últims 4 anys, que és quan l'ha tingut, els últims 4 anys, no en tot el procés que no n'havia tingut abans, a diferència del seu grup, que sempre n'hi ha tingut. Val? Això per una cosa. I la segona, el que jo li parlava, és què ha de fer un organisme com la Diputació quan surt d'un ens com el consorci. Què ha de fer? O què ha d'explicar? O què hem de parlar els que som aquí? La reflexió que jo li feia és que el lògic seria que presentessin números, accions, i debatéssim entre tots l'històric, el que ha fet i el que no ha fet la Diputació quan surt d'un ens. Perquè no és el primer cas que això passa en aquests 4 anys, que hem sortit o hem validat sortides o tot això, i sempre he fet la mateixa reflexió, independentment si de tots els anys tot el que s'ha fet s'ha encertat o s'ha fet malament. Independentment d'això, és una qüestió de democràcia i de transparència, i és precisament això el que jo deia que ens hauria de fer diferent respecte a l'estat espanyol. És precisament això que jo, quan em poso, i el nostre grup quan es posa a fer política, el que entenem que hem de fer són aquests exercicis de democràcia i transparència. És aquesta la reflexió, i perdoni'm si m'he explicat fatal en la meva intervenció perquè no li he sabut transmetre aquest argument, que és el que ara he intentat transmetre millor. Gràcies. Bé, en tot cas queda dit, no per més alt sinó perquè és entenedor, sí que la Diputació el que intentem és fer una cosa, sempre estar al costat, ajudar. Quan es considera que d'un lloc n'hem de sortir, ho parlem, ho expliquem, ho valorem. Els comptes d'aquest consorci estan, en aquest cas aquest consorci està escrit a l'Ajuntament de Salt, que són els comptes públics intervinguts per el seu interventor corresponent, i per tant no té cap mena de problema. Nosaltres donem l'ajut i tenim les justificacions oportunes, i en tot cas el que sí que hem fet és ajudar a fer camí, i el que desitgem és que tingui doncs un bon futur el consorci, un bon futur, i que més en aquest bon futur, amb l'ajuda de la Diputació com d'altres institucions de tota la demarcació, jo crec que hi hagi el govern que hi hagi, doncs sempre el trobarà, com no pot ser d'altra manera. Entenc, si passéssim a la votació, que no hi ha cap vot en contra, entendria que hi ha una abstenció, em sembla que és la que va manifestar, sí, s'abstindrà, i la resta de grups hi voten a favor, d'acord? Senyor secretari, passaríem a la Junta de Portaveus,
que seria una moció dels grups d'Esquerra i PDeCAT per acusar l'Estat d'utilitzar la justícia per perseguir l'independentisme. Senyor secretari, si vol llegir en tot cas la proposta d'acord, no? Primer, denunciar la instrumentalització política de la justícia que està duent a terme l'Estat en el procés judicial contra els dirigents independentistes. Segon, manifestar que la judicialització de la política, lluny d'oferir solucions, dificulta i bloqueja la situació política i social. Per aquest motiu, reclamem als diferents poders de l'Estat espanyol respectar el poble de Catalunya, a les persones que l'integren, els seus drets individuals i col·lectius i les decisions que lliure i democràticament adoptin. Tercer, exigir l'alliberament immediat de Carme Forcadell, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Dolors Bassa i Joaquim Forn. Quart, manifestar el suport a la petició de la Junta de Portaveus del Parlament de Catalunya de ser present durant les sessions de la vista oral que se celebra a la sala segona del Tribunal Suprem i que jutja a 12 dirigents polítics i socials, 11 dels quals són o han sigut diputats i diputades al Parlament de Catalunya. Cinquè, comunicar aquest acord a les entitats municipalistes i al Parlament de Catalunya, al Tribunal Suprem, al president de l'Estat espanyol, al Ministeri de Justícia i a la Comissió i al Parlament Europeu. Deu ser el president del govern. Molt bé. Fet aquesta petita consideració, no sé si per part d'algun grup hi ha alguna... No? Vostè sí, vol intervenir? Sí. Gràcies, president. Bé, el nostre grup en aquesta corporació diverses vegades ha votat de forma consciència en relació al conflicte que hi ha polític en relació a Catalunya i la resta de l'Estat. Hem votat diverses vegades que estem a favor del consens, del diàleg. Hem votat diverses vegades que no compartim el fet que hi hagi gent que estigui a la presó, que entenem que és injustificada i desproporcionada. Hem votat inclús diverses vegades, hem posat manifest que la situació actual que tenim és degut a que fa temps que s'ha deixat de fer política, i quan temes importants deixa de fer política i deixes que sigui la justícia, doncs difícilment té solució. Jo, d'aquesta proposta de moció, encara que fos, crec que és de forma excepcional, demanaria que si volem donar un missatge clar que estem en contra de la judicialització de la política, i volem donar un missatge clar que volem que respecti les nostres llibertats i que les decisions que prenem lliurement i democràticament el poble de Catalunya siguin les efectives, en el primer punt, el número 1 i el 2, poguessin votar per separat de la resta, en aquests dos punts votaríem que sí, i la resta de punts tenien. Ja sé que no, ja sé que en aquesta institució, almenys el temps que porto jo, no he vist mai cap moció votada per separat. Sí que és una praxis habitual en la resta de parlaments. Jo, com que vinc d'aquesta trajectòria parlamentària, allà votàvem punts per separats perquè era la manera de buscar amplis consensos. Si no es vol aquest consens, doncs nosaltres, si no s'accepta per separat, votaríem totes una abstenció, i si fos per separat, el punt número 1 i el 2 votaríem que sí i la resta s'abstindríem. Gràcies, president. D'acord, moltes gràcies. Els proposants són el grup d'Esquerra i el grup de PDeCAT. Pel grup d'Esquerra, hi hauria cap inconvenient a fer aquesta votació separada dels punts 1 i 2 i de la resta? Per part nostra considerem que com a mínim, si s'hagués de votar per separat, el punt tercer també s'hauria de votar juntament amb el primer i el segon. El punt tercer és el que exigeix l'alliberament immediat de tots els presos polítics, i considerem imprescindible que pugui haver-hi això. Gràcies. Entendríem que el punt 1, 2 i 3 es podria votar per separat, estarien d'acord vostès? No. Davant la no acord, entendríem que la votem en el seu contingut conjunt, eh? D'acord? Hi ha alguna aportació més d'algun grup? No, per tant entenem que la votem en la seva totalitat. Vots en contra? Abstencions? 3. Vots a favor? 23. Entenc, perquè hem d'excusar que no ho ha fet el senyor Costabella, que avui per un tema de la Diputació es troba fora, eh? I aprofito per fer-ho en aquest moment perquè faci constar en acta. D'acord? Molt bé, doncs moltes gràcies. No sé si hi ha algun prec, alguna pregunta per part d'algú. Senyora Saladic, no. Senyor Salella, sí. Sí. Endavant. Bé, és una pregunta al voltant d'un tema que ens preocupa i que ho hem vingut dient en aquest plenari, que és
el tema de les carreteres i en aquest cas l'evidència ja provada del que està, del que pot significar l'increment de vehicles de trànsit, de vehicles, perdonin, en les carreteres de la Diputació que travessen els aiguamolls de l'Empordà. Fa pocs dies vam veure com sortia una foto a les xarxes socials en què una llúdriga acabava de ser atropellada per un cotxe en una d'aquestes carreteres, i en aquestes carreteres on a més es preveuen ampliacions i tot un seguit d'elements, i nosaltres doncs, el que voldríem saber és si més enllà dels tràmits obligatoris que s'han de fer quan es fan aquest tipus d'accions a nivell públic, la Diputació es pensa plantejar algun tipus de protocol extra a nivell de medi ambient que permeti doncs, que totes aquestes actuacions, algunes de les quals nosaltres evidentment no compartim, i ja ho hem dit per activa i per passiva, en el cas que l'equip de govern doncs, del PDeCAT decideixi que sí, que s'han de fer igualment, si pensa fer accions extraordinàries per evitar doncs, que hi hagin accions profundament degradants contra la flora i la fauna protegida del nostre territori. Gràcies. Gràcies, senyor Álvarez, si pot contestar. Sí, gràcies, president. Doncs, bueno, concretament aquesta carretera, que s'ha aprovat el projecte l'any 2011, ha estat exposició pública, s'ha contactat amb dos organismes que s'han presentat prescripcions a tenir en compte i hem incorporat totes les mesures des del punt de vista ambiental, tant del Departament de Medi Ambient com del Parc Natural com de l'ACA, com si, tots els organismes que se li ha demanat informe al respecte d'aquesta carretera, doncs s'han incorporat totes amb el projecte. I a l'inici d'aquesta carretera s'inicia doncs, perquè té una amplada inferior al que diu el reglament de carreteres. Per tant, per temes de seguretat viària, repeteixo, temes de seguretat viària, si el que es fa és eixamplar-la, donar-li les característiques geomètriques que diu el reglament perquè pugui doncs, mantenir aquesta seguretat. Però ja dic, i des del punt de vista mediambient s'han incorporat totes les prescripcions que s'ha demanat tothom. De fet, s'ha parlat, jo mateix he parlat amb l'alcalde, s'ha parlat amb el director del parc, he parlat amb el director també del Departament de Medi Ambient de la Generalitat, de Polítiques Ambientals, per si hi havia alguna cosa més a tenir en compte. S'han incorporat temes que, evidentment, tal com diu el diputat, el tema de la llúdriga, si hagués estat fet executada l'obra, aquesta llúdriga doncs, no es mataria, perquè entre altres coses s'han incorporat 8 passos per sota, perquè a més forçant, amb tanques forçant a que la fauna tingui que passar per sota i no passi per sobre de la carretera. El fet aquest, si estigués feta, doncs no passaria. No? Entre altres mesures, com... Sí, si això estigués fet, la llúdriga no passaria perquè... No, és veritat, mirem-nos el projecte, bueno, fins i tot he parlat amb les entitats ecologístiques de la zona, hem anat a fer una reunió fa 2 anys allà, no fa gaire he tornat a parlar amb ells, i li he comentat, és que si és així no passaria si estigués feta la carretera. Evidentment, ja dic, hi ha moltes altres mesures, hi ha al voltant de 100.000 euros incorporat en mesures extres per protegir el medi ambient, per temes de reducció de velocitat. Ara mateix aquesta carretera es pot anar a 90 per hora, com diu el codi de circulació. Si estigués, quan estigui feta, doncs la velocitat s'ha de reduir perquè, entre altres coses, posen mecanismes perquè la velocitat es vagi reduint. Entre altres coses, sí, és així. Sí. No sé, podem parlar i jo sempre dic que estem disposats a parlar i millorar tot el que sigui per protegir l'entorn, perquè passa per la vora, s'ha protegit de forma de que no afecti a lo que és la reserva natural del Parc Natural de Aiguamolls, i evidentment s'ha tingut que desplaçar unes línies elèctriques per no afectar aquesta reserva. Per tant, no sé, sempre es pot parlar, però s'han incorporat totes les mesures possibles perquè se pugui preservar el que és l'entorn i al mateix temps pugui garantir la seguretat viària. No sé si alguna cosa més sigui a la vostra disposició. Gràcies, senyor Álvarez. Bé, donada aquesta explicació, en tot cas donaríem el ple per tancat aquí i fins al proper mes. Moltes gràcies a tothom.